l'Ajuntament de Benicarló ha rebut els diners que els adoptava el Consell en concepte de subvencions a l'organisme autònom de centres socials especialitzats. Això ha confirmat l'alcalde Marcelino Domingo, que respira aliviat després de conèixer este pagament de 1,3 milions d'euros, que permetrà no sols satisfacer les nòmines d'octubre als empleats, sinó també pagar les factures provenents dels proveïdors els diners a Líbia les tensions de l'executiu que havia inclús sol·licitat una nova línia de crèdit per poder pagar als empleats, que se li va negar per part del banc, sinó també als propis treballadors, al voltant d'un centenar que veien amb incertidumbre el seu futur. L'Ajuntament de Benicarló gestiona a través de l'organisme autònom de centres socials especialitzats un total de quatre residències, la discapacitats profunds del Collet, les vivendes tutelades de Sant Francesc, el geriàtric municipal i el centre de dia 9 d'octubre, inaugurat l'any passat una gestió ambiciosa si se té en compte que té un pressupost anual de 3 milions d'euros.